Si els edificis de Gaudí són fàcilment reconeixibles, també ho són les peces que va dissenyar. Els balcons de la Casa Milà, el trencadís del Parc Güell, les rajoles de la Casa Vicenç, els poms de la Casa Batlló. Enciclopèdia Art presenta Gaudí versus disseny, una visió innovadora d'una de les facetes menys estudiades del genial arquitecte català.